La santa pobresa és la primera virtut que s'avança en el seguiment de totes les altres virtuts. Té un privilegi singular. És el seu suport i aixopluc, i les altres no han de témer la pluja, ni les torrentades, ni el temporal, si són bastides del fonament de la pobresa. Amb raó, el Fill de Déu s'ha enamorat d'ella, l'ha cercada i l'ha trobada. I la va posar per encapçalar el seu sermó de la muntanya com un far als qui entren al port de la fe i fonament de la casa, el regne de Déu. Per això, des de la seva conversió, el benaurat Francesc es va lliurar amb tot l'amor a cercar, trobar i guardar la santa pobresa. Inquiet i apassionat, Francesc va començar a recórrer la ciutat, els carrers i les places per trobar aquella a qui la seva ànima estimava. Preguntava: «No heu pas vist l'estimada del meu cor?» Però aquestes paraules els eren inintel·ligibles, com una llengua estrangera. «No ho entenem, això que dius, bon home. Parla en la nostra llengua i et respondrem». El que passa és que en el vocabulari del món no hi havia el concepte de pobresa. Era impossible de tractar amb ells. Els feia horror, com encara avui, i no podien parlar-ne amb calma i gentilesa. El benaurat Francesc digué: «Bé, aniré a trobar persones més instruïdes i sàvies que, si més no, hagin après els camins de Déu». I anà, però els savis li respongueren encara amb més duresa: «Quina doctrina nova és aquesta que ens vens a ensenyar? Aquesta pobresa que cerques, guarda-te-la per a tu i els teus fills. A nosaltres ens interessen els plaers i l'abundor de riqueses. La vida és breu i avorrida, i quan ve la mort no hi ha remei». El benaurat Francesc quedà parat, però en l'íntim del seu cor parlava amb Déu. «Beneït sigueu, Senyor Déu, perquè heu amagat aquestes coses als savis i entesos i les heu revelat als humils. Sí, Pare, així us ha plagut. Concediu-me per la vostra gràcia que trobi el que busco». Rumiant tot això, sortí de la ciutat i arribà a Pagès. De lluny veié dos vellets asseguts amb un posat trist. Un d'ells deia: «A qui giraré el meu esguard, sinó el pobrissó de cor senzill i humil que es complau en les meves paraules?» I l'altre responia: «Hem vingut sense res en aquest món i tampoc ens n'emportarem res. Mentre tinguem aliment i vestit, ja en teníem prou». Francesc s'apropà a ells i els digué: «Indiqueu-me, sisplau, on habita ma dona pobresa, perquè em moro d'amor per ella». Ells li respongueren: «Fa molt de temps que estem asseguts aquí. L'hem vista passar sovint i acompanyada, però moltes vegades tornava sola i plorava a llàgrima viva, gemegava i deia: «Els meus germans s'han revoltat contra mi». Nosaltres procuràvem consolar-la i li dèiem: «Coratge, no et desesperis, pensa que els justos t'estimen de debò».